Han hagut coses positives. Jo penso que la principal és que hem identificat la transcendència que té la qualitat de les relacions entre professionals, entre companys d'aquí a l'hospital. El grup de la UCI ja està en la nostra UCI, és una UCI menuda, i penso que érem un grup que ja estava bastant cohesionat. Però davant del cop de la pandèmia vam arribar a ser una pinya dura verda, que no es desfeia per cap motiu. I a mesura que anaven entrant la gent d'altres serveis, aquesta pinya s'anava fent grossa, però la duresa continuava sent la mateixa. Hi havia una solidaritat, unes ganes de treballar en equip. Aquesta solidaritat penso que ens va aconseguir fer trencar els rols institucionals que teníem establerts, no? Metge, infermera, anestesista, intensivista. I vam crear un grup molt cohesionat que també jo penso que anava més enllà del grup de les persones assistencials que estàvem atenent els malalts Covid. Penso que era una cosa global de tot l'hospital. La gent de els facultatius i infermeres que estaven atenent malalts no relacionats amb la Covid, la gent de medicina preventiva del laboratori, l'equip directiu, els treballadors no assistencials, tothom era molt conscient de l'excepcionalitat del moment i tothom sabia que havia de fer un esforç enorme perquè la cosa tirés endavant. I penso que eren com una mena de massa de grup que, depenent del moment, sabíem identificar quina era la part més feble del grup i tots anàvem a ajudar en aquesta part més fluixa.